de fibra que, vamos, que vulguin. Pues tinc... Mira. Actuació en quant a lo que és l'atenció al client, comparat amb les 35 trucades que tinc a Movistar gravades, saps? Tinc el comportament dels veïns, un freno. Això són preus, això sí que és un preu. Això és estudiar, que si no... Las variables ayudan cuando vemos la perspectiva. Aquí está. Clar, ara com l'explico jo a aquesta noia o al seu professor, el que li dona la classe o el de la classe d'ètica o les noies de l'agència, com li explico jo que això que m'ha explicat no ho entén ni ella, però bueno, quin és el propòsit? Aprovar o saber? Pots fer les dues coses, es pot aprovar i saber.